Bé, volem saber quan des de l'Ajuntament es signa un cartell, si significa que ha col·laborat en l'organització de l'acte, si ha format part o que ha col·laborat econòmicament o que ha cedit l'espai físic, què cal fer exactament perquè l'Ajuntament signi un cartell, si l'acte tingui lloc a Canals, que s'organitza per una associació del poble, que l'Ajuntament consideri que és adient, si està d'acord en l'activitat organitzada i que li dona suport o si es guien per altres criteris. La pregunta va en el mateix sentit, si supervisa les activitats que signen com a Ajuntament, i entenem que si les signa i si les publicita a les xarxes és perquè està d'acord en els valors que es transmeten, si es poden assumir com a pròpies, per tant, si és així. La resposta breu, sí. La resposta un poc més llarga. Quan una associació o una empresa o qui siga planteja una proposta d'activitat a l'Ajuntament, l'Ajuntament evidentment barema si aquesta activitat consta dins de l'ideari del propi Ajuntament i la regidoria en qüestió i els tècnics que s'encarreguen de l'assumpte també. D'altra banda, pot passar des de l'altre costat, que sigui l'Ajuntament qui busca les associacions i diga, escolta, tinc pensat aquesta activitat i ajudeu-me a crear-la. Però l'Ajuntament no posa el segell a la lleugera, evidentment, quan posa el segell és perquè recolza l'activitat en concret.